Ramon! Digue'm, Maria. Podries encendre una mica de foc, que fa un fred que pela. Ui, Oh, tens raó, Maria, fa molt de fred. Mira, què us sembla si fem aquella dansa al voltant del foc per entrar més aviat amb calor? Ah, estaria bé, Ramon, fem-ho. Oh, doncs vinga. Foc, quan fa fred, apropem-nos una mica més. Foc, si tens fred, apropa't una mica més. Vinga, va, apropem les mans. Però això sí, sense cremar-nos. Apropem la mà al foc, apropem la mà. Apropem la mà al foc, apropem la mà. Foc, quan fa fred, apropem-nos una mica més. Foc, si tens fred, apropa't una mica més. Ramon, amb aquesta dansa se t'ha degut treure el fred, oi? Sí, veu tu, encara tinc l'esquena tota gelada. Maria, que ho has sentit això? Que encara té fred a l'esquena? Ramon, el que podeu fer perquè us passi el fred és agafar una miqueta de farigola i fer un massatge a l'esquena del de davant. Fes. Ai, Maria, tens raó, ens agafem de l'esquena del davant. Vinga, va, provem-ho. Foc, quan fa fred, apropem-nos una mica més. Foc, si tens fred, apropa't una mica més. Vinga, va, preparats per apropar la mà al foc, que veurem. Apropem la mà al foc, apropem la mà. Apropem la mà al foc, apropem la mà. Foc, quan fa fred, apropem-nos una mica més. Foc, si tens fred, apropa't una mica més. Ramon, després d'aquest massatge a l'esquena, ja se t'haurà passat el fred, oi que sí, Creu tu, no m'ha passat el fred encara. Encara no. No, ara m'ha pujat cap amunt i tinc molt de fred a les orelles. A les orelles? Ai, per això les castanyeres, que són tan sàvies, sempre porten un mocador al cap. El que podeu fer és tapar les orelles de la persona del davant. Foc, quan fa fred, apropem-nos una mica més. Foc, si tens fred, apropa't una mica més. Ramon, que el foc s'apaga! Ui, torna a ficar llenya. Apropem la mà al foc, apropem la mà. Apropem la mà al foc, apropem la mà. Foc, quan fa fred, apropem-nos una mica més. Foc, si tens fred, apropa't una mica més. Ramon, no em diguis que ara tens fred, Ara no, No, com vols que et digui que no tinc fred si passa un aire que talla? Ho has sentit, això, Un aire Maria? que talla, esclar, fa un aire. El que podeu fer és ajuntar-se més i per això ens agafarem a la cintura. Del de davant no, del de davant. Feu. A veurem com ho fem això. Foc, quan fa fred, apropem-nos una mica més. Foc, si tens fred, apropa't una mica més. Apropem la mà al foc, apropem la mà. Apropem
apropem-nos una mica més. Foc, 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 si tens fred, apropa't una mica més. I recordeu que al bosc no s'hi pot fer foc, que és de tots i l'hem de cuidar.